tenim una dreta irresponsable ambientalment, que no parla de medi ambient, és més, el menysprea. I tenim una esquerra, el Partit Socialista, que a vegades és poc sensible. Per això cal, òbviament, que hi hagi més sensibilitat ambiental. Per això cal que hi hagi una veu ecologista, forta, clara, nítida, en el Parlament de Catalunya. Per la sortida de la crisi cal l'equació ambiental. Jo vull una Catalunya independent des del punt de vista energètic. Jo vull una Catalunya independent perquè no necessita comprar tant petroli. Jo vull una Catalunya independent perquè garanteix el cabal ecològic del riu Ebre i que el delta de l'Ebre continua sent una realitat. Una Catalunya independent d'agressions ambientals. Una Catalunya independent que no la trinxen i que aposta pel ferrocarril convencional. Aquesta és la Catalunya independent del petroli, independent de les agressions ambientals.